repartit 9 sèries. D'aquestes 9 sèries, 8 s'han venut al Bar Marçal, que cada setmana demana un número acabat en 167 i aquesta setmana ens van enviar aquest. La sèrie que s'obre la van vendre per Finestreta i d'aquesta sèrie hi ha un 10è premiat amb 3 milions d'euros que el vam repartir per Finestreta justament el dilluns. Amb sèrie i fracció. I en total hem repartit 8 milions d'euros 340.000. El més important que ha estat molt repartit i que li ha caigut a moltes famílies i que aquí es necessita molt, aquí a la comarca es necessita molt. Hi ha gent que sabem que li ha tocat, encara no sabem. La sèrie de fracció sospitem però no estem segurs. No sabem qui li ha tocat. Bueno, és igual, que sigui una persona del barri i ja estem contents. Ojalà sigui del barri. La setmana passada justament ho vam estar parlant perquè totes les administracions que donen premi tenen nom i nosaltres portem moltíssims anys oberts i no teníem nom i no havíem donat un premi tan gros. I la setmana passada es va decidir ficar-li un nom que és el Bou de Montbui. I estàvem fent la gestió, he parlat amb la delegació, amb l'Ajuntament que m'enviessin el logo i justament hem donat el premi. I bueno, ha sigut casualitat, però bueno, jo crec que també una mica de superstició hi ha. Mucha gente trabajadora y necesitada. Me da más alegría por eso, por la gente que ves que necesita. Algunos van viniendo. Él lleva también, que era un trabajador, también de aquí, de la casa. Aquí los vecinos de los pollos alá también son clientes habituales y también suelen comprar. Y después mucha gente trabajadora. Para 4 mujeres y a seguir trabajando.